dia! I tornem a estar aquí després de la pausa navidenya, que bueno, ha sigut una locura Nadal i tot. Sí, una locura que cura, però sí, ja estem, sí. Ja està bé. L'any que ve ho farem millor. Sí. I mejor. I més. Más. I més. Això. Aleshores, com que és carnaval... És carnaval. Carnaval, carnaval... Xxt, que monetitzen. Bueno, és igual. Que tampoc monetitzem. Però bueno, nosaltres aquí estem. Si no es pot, no es pot. No es pot, no es pot. Aleshores, anem a fer un maquillatge de carnaval... Sí. Per juvenils. Sí. Perquè els pobres els tenim allà com... Ara, sí. Els juvenils. Sempre la gent s'oblida d'ells. 11, 12, 14, saps aquella... 15. Sí, allò que tothom passa així com de no ho hem vist. D'aquesta manera, llavors, clar, ja tenim maquillatges per molt petitets, algun així per més adult. Sí. Pues ara els hi toca els... Els hi toca amb ells avui. Aleshores, noia, començarem, ja ens hem posat el primer... El Premier. El Premier, que no cal que us el poseu tampoc, perquè vull dir que un als 14 anys té una pell... Estupenda, i flores, i loles, exacte, i de tot. Exacte. I aleshores, en comptes de posar-se les bases, que algunes són més com una capa de guaplàs per ja quan tens una edat venerable, nosaltres hem agafat una BB Cream. Una BB Cream és com una mena... És una crema hidratant. Con color. Sí. Crema hidratant i con color, que jo no li trobo molt la gràcia... Con factor 15 i així... De protecció. De protecció, que no hi trobo la gràcia, perquè tu... Con ácido hialurónico i pigmentos minerales... Que, o sigui, suposo que va bé. L'únic que passa que, clar, si factor 15 i t'has d'anar posant a la platja, t'has d'anar posant crema tot el dia, doncs això, que et fas el maquillatge i després vas... No, això és per quan no fa... Això no és per anar a la platja, noia. Això és per si surts un dia i fa una mica de sol. Doncs això, diu que corrige i il·lumina la cara... Utilitzarem això. Venia així, jo vaig anar a la botiga, m'ho van donar així. Ve aquest pot així supermaco, d'una mena de plàstic així, com que fa de natural, eh? De natural, natural. Natural. Jo vaig agafar, no hi havia gaire colors per a llegir, a escollir, eh? Per a llegir. Per a llegir. O era molt clar, o era fosc, o era aquest intermig. O sigui que no hi ha... Sí, vaig agafar el mig perquè jo ni molt ni poc, diguéssim. I ara doncs anirem a veure què tal. Això directament, en veritat, tu pots posar tus campes una mica... És que és una crema hidratant. Jo faré amb les mans. Sí, fas així amb les mans una mica. Jo el que potser n'he agafat una mica de poca. Això sempre és millor agafar una miqueta de menys i anar posant, que no després agafar i... Exacte, i acabar aquí que semblis jo què sé què. Bueno, jo no sé si això matifica, unifica, jo o fica. Sé, o fica alguna cosa. El cas és que sí, li dona una mica aquesta cosa, com de aquesta color. Cosa una mica de coloret, vale? Sí, com de que t'has maquillat. Bueno, la vingut ficada per dintre el pèl. Sí, l'auró s'ho posa per dintre el pèl i tal. Bueno, ha sigut un petit fallo tècnic. Bueno, fa... Saps que jo crec que això moltes vegades també li dona tot un color uniforme, perquè és veritat que la cara d'això, doncs jo que sé, de sortir al pati, d'anar pel carrer, tot això, no està uniformament tot exactament igual i tal, i això... Bueno, home, mira, una mica de color, així... Fa una mica de filtre. Sí que li dona. Sí. I a l'hivern, quan tens un color... color miércoles Adams... Sí. Escolta, doncs mira, una mica d'alegria al cuerpo. Exactament. D'alegria to the body. Doncs bueno, queda així... Sí. El que hi ha, aleshores, perquè no es faci el vídeo molt llarg, agafarem tot això del contorno, l'il·luminador, el colorete i tot això, ho farem a part, que sigui... Ja està. I després farem la part dels ulls per les grans. Sí, senyora. Pues ja està. Ja està. Ja està. Ja ens hem empotingat. Exacte, ja anem a poter... Bàsicament hem posat una miqueta de corrector. De il·luminador base... Ja està. Ja està. No, base no. Cosa d'aquesta, colorete i contorno, tota la pesca. Vale, doncs ara tenim... La nostra paleta de Nadal. Del Grinch de Nadal, que la reaprofitarem. I després tenim aquestes sombres líquides... Que també reaprofitarem. Exacte, per què? Perquè són molt més econòmiques... que moltes altres productes que hi ha al mercat i perquè ens poden servir. No necessitem gaires coses més a la vida. Aleshores, què és el que anem a fer? Anem a fer... Què anem a fer? Porta el teu mòbil. Ai, anava a dir, on està el meu mòbil? Farem el model aquest que posarem aquí mentre la mare el busca, vale? Sí. El posarem aquí al fons de pantalla, aparta't una mica, que si no després em quedes tallada i no puc posar aquí això, torna que m'ha puesto,
I pues farem això, que és, com veieu, és així una mica fantasia, amb els dos colors, les cuenques, el balalà... Posaré aquí la imatge, no et preocupis. Sí, sí, no, jo estava esperant perquè aquí... I, a veure, farem el que podrem, jo, i es poden canviar colors, eh, que sí? Sí. Jo quan veig una cosa d'aquestes de fotos que m'agraden i així, moltes vegades li canvio el color. Sí. I ja està. Sí, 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 sí. Comencem. Es pot fer servir... Mira, jo faré servir... Faré servir aquests, jo faré servir aquest. Jo faré servir això. Farem servir aquests, aquests altres, obrim aquí... Sí. Oi. Primer buscarem allò que li diuen la sombra de transició, no? Una que sigui mate i que sigui així com que sigui més... de color... Sí, de color, color... Color? Puc transitar amb sí. aquesta que es diu... Sí, Cocodrile, que és... Sí, és un groc. És un groc. Jo pues transitaré... Jo faré amb aquesta marró d'aquí, l'última que no sé com... Aquesta, que no veig. Es diu... I hate people. Aquesta. Sí, molt ad hoc. Aquí. A veure, anem a veure. Jo amb aquestes sombres tinc dies que em pinten i dies que no em pinten. Depèn del premiat que et posis. No, no, t'ho juro que porto el mateix. Porto un del l'Hiver Rocher, que és el que més a mi m'agrada. No sé, crec que depèn del color que em poso, depèn del dia, no sé. Jo em fan servir el... Avui se'm traba molt la llengua, no sé què em passa. Mare meva. Corbella, no sé què em passa. Sí, sí, no sé què em passa. Doncs jo faig servir aquest mirall d'aquí, del que porta la mateixa paleta, perquè trobo que és molt gran i molt pràctic. Sí. Em sembla que la col·lecció aquesta també en portava un, però no sé si... Sí, en portava un que és molt petitet. Sí, no, porta un petitet, però em sembla que a part n'hi havia l'opció de comprar-ne un de gran. Veus, aquest és el petitet, que és així. Que per anar dintre el bolso? Sí, sí, però poca cosa més, perquè no... No, si entra un ull, o sigui, si et mires un ull i l'altre no entra en el quadre, diguéssim. És molt, molt... Vale. La sombra de transició. Ronyosa, diguéssim. Vale, ara un cop tenim la... Ja està, la transició. Transitada. Netegem els pinzells, vale? Hem comprat una nova, perquè estàvem, que sempre s'estàvem barallant sí. i així. Cadascuna té la seva. Mira, sí. aquesta poses així i fas... Jo tinc la de sempre del cor, del corassó. I després, quan anem de bolos, tenim un problema, que aquí s'emporta el... Clar, clar. Quan anem juntes... No hi ha problema. No, però quan anem separades, doncs sí. Ara què? Ara, doncs, què? Ara hem de fer un color així a sota d'un color més fort. Sí. Aquesta ho té amb lila i aquí el davant com groc. Això és com més perfilat, eh? Sí. Que sí? Llavors va, això fas un cut crease i fas no sé què i fas el no sé això quantos. Això ho fa amb cut crease? Sí. Nosaltres ho farem a la nostra manera, perquè ara ens posarem aquí divas i divines, que si el cat cris, el cut cris, el cur cris, cris, el french horn, el horn de horn, kitty horn de horn... Vale? Nosaltres veiem la foto aquesta i fem la nostra versió. Vale, aleshores, jo aquí ara per aquí dalt, i si jo vull començar per aquí dalt, li poso una sombra més clara. Sí, però jo començaria per la de baix. Tu començaria, jo començaria per la de baix. Vale. Tu la amb una d'aquestes em va bé, si faig servir aquesta, sí. que és una mica més per posar sí. color. I si no aquesta així, de llengua de gato. Sí. Eh! I aleshores, a veure, què fem? Va, jo la faré vermella, aquesta, el Santa Claus. Ah, sí, aquesta és xula, la Santa Claus. Mira. La de Santa Claus, aquesta. Mira, mira. Aquesta jo me la vaig posar l'altre dia i és molt xula. Jo quina faré? Jo vull fer què? Jo vull fer... I'm not going. Aquí, aquesta, super fosca. A veure. I ara, jo el que faig és vaig posant, no?, el color, diguem-ne. Sí. Vas posant, fas així una mica com de pa fuera. Sí, tinc, t'ho juro que tinc una memòria de peix. La de... Acabo de... Sí, t'ho juro, perquè miro i dic quin color m'està posant. Mare meva. És l'edat, nena. És l'edat que no perdona. Mira, i jo tinc aquí el mirall aquest així, que s'està veient totes les vergonyes. Totes les vergonyes, però mira. Sí, tenim vergonyes, què passa? Sí. Jo he vist que la gent fa això... Per netejar. A veure,
No, per netejar-ho no, perquè s'adhereixi més al pigment. Quan una sombra no està fent tant, diguem, com tu vols, el color no és tan fort, li pots posar... Això és un d'aquests sprays que et poses en acabar. Un spray fijador. Això. Spray fijador. Això. O sigui que és veritat, eh? Com cop està moll i li vas enganxar més. Mira tu que bé. I per què sempre faig maquillatges de fantasia que són asimètrics? Pues perquè no... som asimètrics. Per què no sé fer asimètric? Els humans som asimètrics. I per què no sé fer? Bueno, i també perquè no sabem fer. Però saps aquesta... Tonta, jo... Sí, jo crec que he de posar una mica cara de tonta per poder pintar millor. Bé, aquí està. Ara. Per què sempre jo tardo el doble que tu? Per què no calles? Que ataque tan gratuito! Bé, jo ara aquí al davant hi posaré... És que em queda massa Nadal, tu. Li posaré aquest, el rosa aquest, que es diu... Cindy Luhu. És la Cindy Luhu. Luhu! Luhu, Luhu! No penses que no me n'he adonat que era un xiste dolent. L'únic que no volia sortir-me i no volia desconcentrar-me. Vale, jo ara el que faré és posar-li... A veure, deixa'm veure un moment. És que jo necessito com més temps. Jo tinc un altre timing. Jo ho veig. Jo sóc més lenta que la mitjana. Vale, jo posaré ara aquí a la banda de més cap a dintre, penso posar el Grinch Fingers. I faré servir el mateix pinzell, aquí. El Grinch Fingers. I jo, per donar-li una miqueta de color aquí davant... No, no faré servir. Faré servir aquest. Doncs li posaré, no sé... El blanc. I ja, jo també li vull posar blanc entremig, perquè aquest blanc m'agrada molt. A sobre del rosa, per donar-li una mica de profunditat i de color i no sé què. Queda molt bé, però no sé el que estic dient. Sí. Que queda molt bé. Que queda xulo. I ja està. I ja està. I ja està. Jo vaig fent aquest invent i la veritat és que així van una mica millor aquestes sombres, que no són la panacea del pigmento, també t'ho dic jo, eh? És de pigment panacet. Panacet? Tu sí que ets panacet. És el panacet. Panacet i panavuit. Saps què faré jo ara? No. Et vaig a dir una cosa que faré. Espera't, eh? Que te la diré. Vaig a posar-me aquest blanc que diu His heart grew, que no sé què vol dir, però me'l posaré amb el dit. Toma ja. Espera, eh? Sí. És que estic pensant com fer-ho. Aleshores... Espera. És que, ostres, m'agrada molt aquest blanc. És que xulo. És molt xulo. Un moment. I ara ho vaig a fer amb l'altre dit, aquí. L'avantatge de ser amb vidrextre és que pots fer les coses... Amb vidrextre, eh? Amb vidrextre és que pots fer les coses amb les dues mans. Ja està. Vale. Vale. Ara. Hi ha la part aquesta d'aquí de sobre, del pàrpado no mòbil, perquè és el pàrpado no mòbil, sí. Que és d'un altre color. Aleshores, jo el pintaria primer i després faria les línies. Sí, perquè si també. No, la pots liar parda. Very hard. Aleshores, doncs anem a fer la part aquesta d'aquí, anirem ràpid, que farem tic-tic-tic, tallarem així. Sí, tallarem, perquè jo vaig a un altre ritme, com veieu. Sí. I després farem la part negra. Doncs pues ja està. Ja ho tenim. Dius, no hi ha molta diferència d'això? No, perquè en el moment de crítica de no està quedant bé, no passa res. Perquè ara anem amb el nostre lápiz o delineador líquido. Vale, o delineador líquido. Els llapis estan allà. Fes-li punta. No, que jo me n'he agafat un de la botiga, que me l'han regalat. L'han regalat. I l'he tornat a botiga i l'he... Fem un corte. Corte. Ja està, ja tornem. El Salif Roche, que vas a comprar un sabó i te regalen 40 milions de coses, i dic, jo no sé perquè ho faré servir, però mira, ja té una funcionalitat. És el Stilo Regard Waterproof Eye Pencil, que es fa molt bé, de color negre. Ja està. Pues aleshores he de fer la línia de les pestanyes, després aquí una línia entre color i color, i anar seguint el dibuix que ja el posarem aquí, farem així, mira. Dibuix! Pam! Hala. Pues... Sí. Vamos al tajo.
bueno, mentre la mare va fent això, que està ahí en lo suyo, com que enganxa la part de la cella amb la part de darrere, amb el delineador líquido, pues no va bé, m'agafo un llapis. I ahí, vamos. Ara que vaig jo primer. Igualment amb aquesta... Bueno, s'ha acabat tu primer perquè jo l'he liat parda. Vale? Què passa? Que a mi, quan toco els ulls, se me queda aquí catxat i baixa i la lias parda. Aleshores, què sí. He fet? A llapis he omplert una miqueta el que quedava i ara ho arreglarem d'alguna manera, perquè si no t'ho has de treure tot i tornar a començar. I em fa molta mandra. Tinc una pregunta. Què? Totes aquestes coses que hi ha aquí les fem ara ja? Jo posaria aquí el color aquest d'aquí sota que porta ella, ah, el vale, silver, clar. I després ho fem ara. Vale, vale, vale. Vale, vale. Pues hola, anem. Però una cosa, i la sombra líquida quan la després. Deixa un moment. Vale, ara aquí sota... Ara posem aquí sota el color aquest que jo tenia... El mateix verd, no? Que jo vermell. Tenia aquest, que sí, que tenia sí. Aquest. Vale. Una mica així com de difuminar. Vale, ara sí que ho puc fer amb això. Vale, ja està. I també s'ha de dir una cosa, per exemple, jo com soy CJ, vale, jo també soy CJ, però no tant com jo, a mi se'm veuen uns CJs així de grans, però perquè és el que hi ha, vale? Si teniu les celles més fines, pues es veu més bé. Es veu d'una altra manera. Es veu d'una altra manera, no com jo, però bueno. Sí. Aleshores, que ja tenim això, agafarem un color. Jo vull aquest. No, jo primer faria primer les línies aquestes amb negre i després a sobre. Ah, vale, al final de tot el... Sí, aquest. Vale, jo aleshores, he deixat jo el meu aquí. Anem a fer les cliripòndies que porta, vale, que això, doncs, pues, una mica a ojo de buen cobert, tu si vols tu pots mirar així, però... Sí, jo m'ho miro una mica per tenir una mica d'idea. Jo faig així, una mica... Bota de Santa Maria de la Simetria. He començat a xerrar i jo estava fora. Bueno, pues Santa de Bota de la Asimetria. Que, bueno, però queda maco, eh? Sí, que sí, doncs ja està. Per què creus que jo ho faig asimètric total? Sí. Pues perquè no dona. Sí, sí. A mi, jo he de dir que això m'ha agradat molt perquè, mira, això així va molt bé, que així no has de fer punta, pots anar traient i posant. I a mi els líquids no m'agrada perquè no els sé fer servir, faig una pastarada. Bé. Totes les vegades, perquè ell és alguna vegada, jo sóc totes les vegades. Ja bé. Està, ja acaba. Acabat. Entonces, aleshores, anem a fer servir aquestes d'aquí. Sí. Jo crec que faré servir... Tria. Jo faré servir aquesta, diria. Vale, doncs jo faré servir per canviar, a mi m'agrada molt aquesta, però la vaig fer servir l'altre dia per fer una cosa i avui faré servir aquesta. Què? Jo com anirà la cosa? Jo posaria aquí així. Amb aquesta petita, que sí? Sí? No, amb aquesta que t'he donat. Amb aquesta m'ha donat. Amb aquesta petita? Que m'ha donat. Fa... I llavors ens agafes aquí una mica així i repasso, no? Repasses... Bueno, sense diguem-ne, repasso. Repasses aquí. Vale. Jo el que he vist és que això seca bastant ràpid per tan poc producte, per feina i vas posant-ne més. Perquè si em poses molt seques tot el d'allò. Fem les pestanyes que tallarem així xuc-xuc i ja tornem. Bueno, fem les pestanyes. Jo ara m'estic 3 hores més pintant-me a l'altra banda. Bueno, però fem... ell es pinta les pestanyes i jo em faig a l'altra banda. No, bueno. Que... Això, que ara venim. Doncs ja està, aquí acabat. Aquí tenim. Dos versions del mateix, sí. Dos versions diferents, sí. Dos colors diferents. Sí. Millorables, sí. Jo he d'aprendre a fer les línies més fines, però treballaré en Treballarem ello. En això. Treballarem en ello. Sí, i jo he fet servir aquest, vale, que és de NYX Cosmetics, que és el Glitter Gold, sí, que és un pintallavis, que n'hi ha de molts colors i molts tons, que és de purpurina. O sigui, té purpurina i és de colors, i el fes així, perds esforç i canvia... Yeah. Canvia una mica i queda un altre color més lila i així. Ja. Saps quin problema tinc jo amb aquesta marca?
tinc un problema amb l'olor. Jo sóc molt especial amb les olors de les coses. Pues això. Però que està molt bé aquest producte. Sí. Doncs aquí tenim els dos, tenim el maquillatge, tenim això, les nenes així de 14, 15, 16 anys ho poden fer, nens també, si volen, no hi ha cap tipus de problema, sí. Ho dic més que res perquè les nenes en general tenen més tendència a voler-se maquillar. No te fiquis amb jardins. No, però és veritat. Que més grans, més petits, els que tinguin ganes, veritat, que ho facin. Tenen més ganes de maquillar-se. Aurora, no abramos... El cajón. El cajón, ¿vale? Acabem aquí. Que lo estem... abra, que lo... Un altre dia ja parlarem d'altres coses. Que això, que ens comenteu a baix com us ha anat, si ho heu fet, si no ho heu fet, si ho heu provat. Si heu provat aquesta... aquesta o una altra. Base o una altra, que també us va bé i voleu que la provem. Us donem l'opinió. A nosaltres ens ha agradat molt. Les sombres líquides, mega fan. Aquesta això... paleta, bueno, pel prou que té, resultona. Està bé, està bé. Exacte. I fins aquí, llavors, no us oblideu de tot això de... No us oblideu. Subscriva-se al canal. Subscriva-se al canal, dale like, la campanita, amb un doble mortal atrás i atrás. I que ens veiem al proper vídeo. Adeu! Adeu.